sensació forta, l'equip ha competit bé, ha jugat bé, però al final aquest gol de Reyes és el que potser fa que et parli amb sensacions negatives, no? Bueno, la teva versió de jugar bé no és la meva. Val? Sí que és cert que al final ens acabem del quart classificat de la temporada passada, que és un molt bon equip, que ha millorat molt respecte a l'any passat, perquè hem firmat jugadors molt bons, però crec que teníem una idea de venir a tenir molt més la pilota del que l'hem tingut. No ha sigut així, sí que hem competit, l'equip això ho tindrà sempre, que ho competirà, des de la banqueta si vulguem i a més estic jo apretant-nos a cada moment, però crec que hem de jugar una mica millor. Hem de tenir molt més la pilota, si la tenim no correrem tant, que al final ens han tancat per moltes vegades al nostre camp per no tenir molt la pilota, per perdre les passades a la primera o a la segona, i això és el que hem de millorar, també és cert, menys el camp d'un gran equip, que és a priori és un mal resultat, i sí que quedes amb aquest regust de que podies haver guanyat, perquè et marquen el minut 90 quasi, però bueno, també hem tingut un penal, que sí que és cert que li ha quedat parat, però hem tingut també alguna opció. Nosaltres també, un 1-3 que podia haver tingut contra el de Ripoll, ells havien tingut un pal també abans, bueno, va ser competitiu per les dues parts. Sí que és cert que s'ha tingut menys control de la pilota, però també és veritat que s'ha generat molt perill jugant a la contra, jugant ràpid, amb Belillas, amb Agi, amb Edico, fins i tot, l'equip, tot i no tenir el control de la pilota, sí que ha generat molt perill. Sí, genera perill perquè al final tens bons jugadors i la capacitat d'aquests jugadors, dels candeles, Belillas, que són les condicions, i l'últim passe, Agi és un important físic, ja l'esteu coneixent, Edico, a més, ha començat a millorar una mica, que la temporada no estava a fi i avui ha estat bastant bé, ha estat correcta, fins a mi no s'ha donat, ha estat molt bé, després ha començat a perdre masses pilotes, i són jugadors que tenen molta qualitat, al final són jugadors que de la res et crearan cosetes i al final els tenim per això. Bé, t'anava a preguntar per Agi com està, ha sortit molt enfonsat, l'hem vist, ha tingut que anar a Palomo Cagalles a buscar-lo, suposo que ara podrà recuperar-lo anímicament, i quina valoració fas del seu partit? Del seu partit, al final, vull molt més, vull molt més. Jo crec que no és l'Agi que havia de venir, crec que ha d'estar millor, perquè a més té capacitats, però ja no només amb pilota, també sense pilota, perquè se li demana unes coses sense pilota i que avui li costava fer, perquè no estava ficat del tot al partit, al principi del partit perdia moltes pilotes, per això l'he canviat de banda, perquè me l'he portat a la meva banda per apretar-lo, i al final és un jugador que ens ha donat moltíssim. Cada un contra un que faci, o un contra dos, per potència se'n va, i hem d'aprofitar això, i necessitem que sigui molt més constant. L'expulsió, com l'has vist, i si creus que ha sigut el factor clau per acabar d'empentar el Vilafranca per l'empat? No, jo no crec que sigui el factor clau. Al final, el Vilafranca ja havia tingut alguna ocasió també per fer el 2-2, abans que després que nosaltres teníem l'opció del 1-3, i ha estat un constant. Al final crec que més la pilota que nosaltres, i això és el que no havia de ser. En eso que dices ahora que han tenido más el balón ellos y tal, ¿nos ha hecho sufrir más físicamente que los últimos 20, 25 minutos el equipo se le veía un poquito por debajo del Vilafranca físicamente? No, físicamente no, pero al final si tienes el balón el que corres es el contrario y si no lo tienes corres tú, es así. Por eso yo les digo que siempre hay que descansar con balón. Si tú tienes el balón el contrario corre, tú los últimos 3 minutos de partido hemos tenido el balón. Ya no me sirve, yo lo quiero desde el minuto 1. Y si hubiésemos hecho desde el inicio esto, el Vilafranca le hubiese costado mucho más llegar a presionarnos, hubiésemos tenido muchas más ocasiones, hubiésemos jugado mucho mejor, ¿vale? Sí que el equipo ha competido, no lo que la gente quiera, pero al final queremos un poquito más, ¿no? No solo tenemos que basarnos en que el equipo compite, al final queremos jugar bien, y jugar bien es jugar desde atrás. Es lo que hemos trabajado durante la pretemporada, vamos poquito a poco, también es cierto que no es normal jugar muy bien en la jornada 1. Nunca me ha pasado en mis equipos de la jornada 1 decir, no, hemos hecho un partido espectacular, no. Los partidos muy buenos serán mucho más adelante, en la segunda vuelta seguro que el partido no va a parecer en nada este. Que vamos, espero tener mucho más el balón y que sobre todo el equipo tenga más seguridad entre ellos, porque al final es un equipo que se está conociendo, que llevamos solo un mes, que se tienen que terminar de conocer bien de dónde quiere el balón y el equipo crecerá. Una pregunta, el canvi a la mitja part de l'Òscar García ha sigut més pel seu estat anímic d'avui o pràcticament per tu? No, al final ha estat tècnic, perquè ens estaven agafant, sobretot ells el que intentaven fer el Vilafranca és atraure'ns per després fer el canvi d'orientació i no acabàvem de tancar bé i per això he ficat línia de 4 i al final havia de treure els jugadors i ficar-nos nosaltres el rendiment. Potser no ha estat el millor de l'Òscar també per tot el que tenia, jo
tant ahir com avui li he preguntat si ell volia jugar, que ell està... li he deixat escollir ell. Ell m'ha dit que sí, que es veia amb cor per jugar, doncs endavant. És un jugador de moltíssima qualitat, de brega, de que ens donarà moltíssim. I estic content, eh? Estic content amb la seva feina. Ell ha sortit enfadat perquè no creu que n'ha jugat bé, però bueno, al final el que decideix qui juga bé i qui juga malament sóc jo. Molt bé. Algú més? Ja no està.